Doncs jo diria que el que està passant ara amb l'ensenyament de llengües està marcat bàsicament per dues qüestions, que són canvis de fons molt importants. La primera és que jo diria que tothom ja és molt conscient que una persona parla diverses llengües. És a dir, aquesta idea que hi havia fa molts anys de pensar que una persona una llengua i que fins i tot aprendre una segona o una tercera o quarta llengua era dolent, doncs tot això ja està molt erradicat en la major part de la societat i tothom entén que és molt bo parlar diverses llengües, no només una llengua franca com l'anglès per entendre't pel món, sinó que és molt bo parlar fins i tot les llengües que tu necessites en el teu entorn immediat, que pot ser el català o l'urdu o el darija, però també les llengües del teu entorn, les llengües que et permeten relacionar-te amb tot el món. Llavors aquí hi ha un canvi qualitatiu molt important, perquè vol dir que ja no ensenyes una única segona llengua o la teva llengua materna, sinó que resulta que de llengües maternes en tens dues, o tens una llengua materna i unes altres ambientals, i de llengües estrangeres o franques que puguin ser segones ja n'hi ha dues o tres, i de cada llengua tens coneixements diferents, i això genera una situació molt més rica, molt més interessant, i clar, aprendre una llengua quan ja en saps dues o tres, o quan tens nocions de diverses llengües, és diferent d'ensenyar-la de zero, i comencem a entendre que pots entendre una llengua, com el francès o l'italià, encara que no la parlis, i pots llegir en anglès, potser, i en canvi tenir dificultats per parlar-lo, i que això és normal. I el segon canvi és l'arribada d'internet. L'arribada d'internet ho canvia tot, perquè jo crec que cada vegada en som més conscients, perquè cada vegada és més normalitzat, més naturalitzat el fet que tinguem un telèfon, que estiguis permanentment connectat, i això incrementa, multiplica el nombre d'interaccions que tens en diverses llengües. Cada vegada hi ha més persones que poden fer servir llengües diferents amb els seus contactes amb internet, sigui llegint pàgines web, consultant informació en bases de dades, i també modifica la manera d'aprendre d'aquestes llengües. L'ensenyament de llengües és molt divers segons cada llengua. És a dir, n'hi ha una que és una indústria cultural impressionant, que és l'anglès, una indústria cultural, una indústria econòmica, que és l'anglès, que té un circuit espectacular de generació de materials, d'exàmens, de cursos, d'estades, d'assessories en línia, de tot el que vulguis, que genera una quantitat de recursos tan importants com la música pop en anglès. Es diu que quan Gran Bretanya va començar a adonar-se que perdia força el carbó o la industrialització, va buscar altres negocis que li anessin bé i va trobar l'anglès com a negoci i la música. Clar, no pots comparar això amb el català, per exemple, o amb l'italià, que són universos molt diferents. Llavors, qui ha estat en un institut de llengües o en una acadèmia de llengües sap que, per exemple, els professors de xinès o els professors d'àrab o els professors, de rus, tenen unes tradicions, tenen una metodologia, uns materials, uns recursos que són molt diferents entre si, molt, molt diferents. Llavors això genera que la situació sigui molt diversa en cada cas. En general et diria, les llengües més occidentals, tipus anglès, castellà, català, més o menys estan en una línia d'avançar i consolidar el que seria un model comunicatiu d'ensenyament de la llengua, centrat en l'estudiant, amb autonomia, molt competencial o molt centrat en l'ús de la llengua, mentre que d'altres llengües que venen d'altres tradicions, com serien les asiàtiques, per exemple, les llengües eslaves, l'àrab també, continuen amb unes tradicions molt més memorístiques, molt més estereotipades, fixades. Llavors, clar, també és complicat perquè per nosaltres aprendre aquestes llengües també és més complicat perquè són tipològicament molt diverses, algunes fan servir alfabets diferents, per tant, són situacions molt diverses. Ara bé, si estem parlant de les llengües que tenim més properes, i la pregunta l'apliquem aquí, quins són els canvis més importants que hi ha, doncs jo et diria que ara
Doncs un aspecte molt important és construir un model d'ensenyament, aprenentatge de llengües que incorpori internet. I que d'alguna manera s'està parlant molt de la digitalització, de fer cursos amb internet, que suposadament són més barats i arriben a més llocs, etc. Però no està tan clar que vagin bé per tothom, que es pugui aprendre tot a internet, no? I sembla molt clar que el camí és una cosa mixta, no? Que incorpora les dues coses, però hem d'estudiar encara molt més com es fa i de quina manera, no? També un altre camp interessant d'especialització serien el que serien les llengües d'especialitat, l'ensenyament d'idiomes en camps molt específics. Vosaltres, per exemple, aquí us situeu en un terreny molt especial, que és la universitat. És molt diferent, aprendre anglès per poder preparar-te per anar després a fer un postdoc o una estada en un país estranger on no has de sobreviure només, sinó que has de poder seguir classes amb aquestes llengües, has de poder fer treballs amb aquestes llengües, i això vol dir tota una sèrie de coneixements més particulars d'aquella llengua, i també tota una colla de convencions diferents, perquè les universitats d'Europa, per exemple, que serà el lloc on aniran la major part dels vostres estudiants, o als Estats Units i Canadà o Austràlia, doncs són llocs on les convencions acadèmiques són diferents, i no s'aplaudeix de la mateixa manera a Alemanya que a Espanya, les proves a Itàlia són molt més orals que no pas aquí, que són molt més escrites, el sistema d'avaluació a Anglaterra exigeix que hi hagi 3 avaluadors per cada prova, cosa que aquí no es fa, vull dir que és molt diferent en cada cas, les convencions, i això moltes vegades es va lligat també amb les pràctiques lingüístiques. Molt bé, doncs una part de la resposta seria l'adaptació dels 2 punts que he mencionat fins ara en el camp de les llengües. L'aprenentatge de la lectura i l'escriptura també està molt mediat en aquests moments, o està molt impactat, o té molta influència d'aquests 2 fets, que són el fet que tots comencem a llegir i escriure en altres llengües, és a dir, no només en la teva llengua materna, amb el català o amb la que sigui, i pel fet que, de moment, com a mínim fins ara, la major part de les coses que fem per internet són escrites. Això pot canviar en la mesura que la interacció amb les màquines comenci a ser més orals, com ja hem vist en algunes pel·lícules i com algunes persones més avançades ja poden fer. Tipus aquest diumenge estava dinant a casa d'uns amics i quan vam sortir el propietari va dir «Google, tanca l'àudio», i la música es va apagar. Siri, explica'm un acudit divertit, coses d'aquestes. Si això va avançant, potser canviarà, però de moment encara la nostra interacció amb les màquines és bàsicament escrita, i això també fa que hagi canviat molt tots els usos de la lectura i l'escriptura. I per altra banda, potser hi ha una consciència més elevada en la nostra comunitat de la importància que té la lectura, especialment en un món com el que vivim ara, en què afortunadament cada vegada hi ha menys pistoles i menys bufetades, i hi ha cada vegada un consens més ampli per acceptar que no són formes de convivència interessants i que és molt més interessant solucionar les diferències d'una manera menys violenta. I això vol dir que no hi ha pistoles, però que la manipulació es fa d'altres maneres, i bàsicament es fa amb el que en diem la desinformació, que és tot el que engloba les notícies falses, les fake news, els enganys, les manipulacions, les exageracions, el proselitisme encobert, totes aquestes qüestions, que tothom diu que seran cada vegada més grosses, que cada vegada creixeran fins al punt que gairebé es publicaran igual o més mentides que veritats. Per tant, sembla clar que un dels punts clau és incrementar la capacitat de lectura crítica de la població per evitar una cosa que molta gent coincideix que està passant i que hem vist en molts llocs, que és que la gent vota coses que sembla aparentment, segons moltes opinions, que objectivament els perjudicaran.
És a dir, tothom està d'acord que, no sé, que determinats governants que han arribat al poder doncs aplicaran i estan aplicant polítiques que perjudiquen objectivament a les persones que els han votat, cosa que no té cap lògica clara, no? Però és un tema molt complicat perquè deriva no només de l'existència de notícies falses, sinó d'altres factors, com que el nostre cervell no és tan perfecte com ens pensem que és i tendim a creure'ns coses que ens convé o ens agrada que siguin així, encara que siguin falses. Llavors, la lectura i l'escriptura està molt enfocada per això, no? Bueno, aquestes poden ser idees molt tradicionals, arrelades en la ment, sobretot d'estudiants, diria, no? Perquè els professors jo diria que són més conscients, els enginyers, els advocats, els economistes, els metges, els físics, els geògrafs, no? Que la feina que fan la fan llegint i escrivint, no? Això a altres llocs és una idea molt més estesa. Aquí hem millorat, Vull dir, la situació fa anys, quan no existia un institut de les llengües en una universitat, era molt pitjor, no? Ara jo diria que hi ha més consciència d'això. Potser on no hi ha tanta consciència és en la idea que llegir i escriure és una activitat molt complicada. És a dir, escriure, no sé, un treball final de grau, per exemple, és probablement la tasca cognitiva més complexa que han fet en la seva vida els estudiants fins a aquell moment, saps? Vull dir, és una cosa realment molt complexa des d'un punt de vista psicològic i sobretot amb els estàndards que tenim ara, no? Que li demanem que sigui capaç de llegir fonts diverses d'informació contradictòria, que sigui capaç d'entendre cada font per separat, que pugui obtenir-ne unes idees centrals i posar-les en diàleg amb les d'altres fonts que diuen coses contràries o que provenen d'altres tradicions, que sigui capaç de construir un discurs que sigui coherent, que tingui sentit, que entronqui amb les seves preguntes de recerca, i tot això en 20 pàgines. Això és molt difícil. I, per tant, entendre que hi ha una certa normalitat o lògica amb el fet que els estudiants universitaris tinguin dificultats de redacció, potser és una cosa que encara no la tenim molt assumida. Sí, però hem millorat molt, també. Jo ja començo a ser gran, seriosament gran. I les èpoques aquelles en què, per exemple, jo faig d'avaluador, de revistes, de projectes de recerca, de moltes coses, i ara estic en una etapa en què em toca fer-ho, i realment t'adones que els textos en general estan molt més ben escrits que fa 20 anys, molt més ben escrits. Fa 20 anys encara et podies trobar aquell discurs absolutament obsolet, buit, barroc, saps? Que llegies i deies, bueno, què hi ha al darrere d'aquest discurs? Aquell discurs que valorava la dificultat, l'abús de la citació, la preferència pel lèxic complex, per les subordinades i el discurs barroc, amb les pressuposicions que si mostres una cosa molt difícil estàs demostrant als teus lectors que en saps molt, i si els teus lectors no t'entenen és perquè no en saben, saps? I en canvi jo crec que ara ja comencem a tenir uns valors molt més centrats en l'efectivitat de la comunicació, en el sentit de dir el que és realment difícil d'escriure és una cosa que digui coses significatives i que es pugui entendre a la primera i que no generi dificultats. I això és possible fer-ho perquè les persones que et llegeixen són llestes, són intel·ligents i et poden entendre si tu t'expliques bé. Però no és fàcil fer això, i ho has de treballar molt. Vull dir que en aquest sentit hem millorat bastant, jo crec, i tot això hi ha ajudat al desenvolupament del país, de la democràcia, de la ciència, l'escolarització, etc. Això no vol dir que encara hi hagi, puguis trobar alguns discursos, però clar, jo m'estic referint també a coses realment complexes, però si tu penses, no sé, per exemple, un prospecte mèdic,
doncs ara en general estan molt millor que fa 20 anys, no? Perquè també s'entén que això forma part del desenvolupament, no? Les condicions d'un préstec, per exemple, amb un banc, no? La normativa de contractes, tot això, doncs, cada vegada és més clar. Potser el sector més obsolet és el de la justícia, no? El del dret, el de la justícia, tot aquest, no? Però també hi ha una raó epistemològica, i és que és una disciplina que es basa molt en la consuetud, és a dir, en la tradició, saps? Vull dir, ells no fan és a dir, no és la medicina, no? O l'economia. La medicina, escolta, si es descobreix que una planta X cura el càncer, vull dir, que a veure, calen 15 dies per començar a produir la planta aquesta i que tothom la prengui, no? I tot el coneixement que hi havia fins abans, la paperera, i cap problema, no? Però, clar, les lleis no funcionen així, no? Les lleis es basen en el consens, en la tradició, i això afavoreix que hi hagi un tipus de discurs més encarcarat, més barroc. I això encara ho pots trobar, i de fet al periodisme encara trobes a vegades algunes notícies que et diuen aquest jutge ha fet això i és una sentència en què hi ha no sé quantes pàgines, no sé quantes frases de no sé quantes línies, i és molt curiós, no? Doncs depèn de quan ho preguntis, perquè hi ha hagut de tot. És a dir, quan van sortir les xarxes socials, hi havia gent que deia que eren la democratització del coneixement, que significaven que la gent ja no només era consumidora de contingut, sinó que passava a ser productora, que tot era positiu, no? I en canvi ara estem en una època en la qual es parla que Facebook, Instagram, WhatsApp són autèntics repositoris de mentides, de falsedats, d'enganys, i que les xarxes socials són el perill més gran que té la democràcia. Hem passat d'una situació a l'altra. Jo diria que estem en una etapa en què les persones estem aprenent a utilitzar tot això, no? I llavors, hi ha dificultats, però són molt més grans els avantatges, no? Jo no conec ningú que després de conèixer Facebook, després de conèixer les xarxes socials, després d'instal·lar-se a WhatsApp, l'hagi desinstal·lat, o ningú que en un moment determinat hagi dit llenço el telèfon mòbil intel·ligent per la finestra i em quedo sense, no? De fet, és rar trobar-te algú que no estigui connectat enlloc, no? I més aviat, si hi és una persona que el que fa és viure de les xarxes de la gent que hi ha al seu voltant, de la seva família, etc. Llavors, en aquest sentit, jo crec que és positiu, no? És positiu. Hi ha moltes coses positives vinculades amb l'accés a internet, que és l'accés a la informació. A la universitat potser també tenim algunes coses negatives, perquè, clar, la gent pot aprendre moltes més coses sense trepitjar la universitat. I, en canvi, abans la universitat era l'únic lloc on et podien ensenyar moltes coses que només eren a la universitat, no? I, en canvi, ara no. Ara és molt possible aprendre moltes coses fora de la universitat, però tampoc està clar que ho pugui fer tothom. Llavors, en aquest sentit, jo crec que els aspectes positius són molt millors que els negatius. De fet, els llocs on no hi ha accés a la xarxa, alguns països on està prohibida, doncs més aviat la valoració és negativa. Fixa't a tal lloc, a la Xina, que no poden accedir a Google, o a tal lloc que està prohibit l'accés a Wikipedia, tot això és negatiu. Però, bueno, encara hi ha molta gent que pensa que el que diu Wikipedia no és seriós o no és fiable perquè ho pot fer qualsevol, etc. L'error és bàsicament pensar-te que el que està escrit en llibres de paper és intocable i és genial, no? També té molts errors.